Sí, doncs estem a la Universitat de Barcelona, la universitat més gran en vida del sistema universitari de Catalunya. De fet, estem parlant d'una universitat que té 65.000 estudiants, que són gairebé 6.000 professors, que hi ha uns 2.200 persones que estan treballant amb l'administració i els serveis d'aquesta casa i que tenim construïts gairebé 650.000 metres quadrats i amb un servei d'esports que també ocupa una superfície d'uns 100.000 metres quadrats. Per tant, aquestes xifres ens donen la idea de la magnitud d'aquesta casa. I des de quan esteu adherits al programa d'acords voluntaris? Bé, de fet, el programa ja el coneixíem des de feia molt, no? Però que vam decidir adherir-nos fa relativament poc. La signatura, que precisament va ser en aquesta mateixa sala on estem ara, és del març del 2018. També anteriorment teníeu una petita part de la universitat, com has nombrat, que estava adherida al programa. Sí, hi havia una participació de lo que és Esports UB. Per tant, des de la unitat d'esports ja hi havia un contacte i un compromís amb aquest programa. I com vareu conèixer la iniciativa? Bé, de fet, és una iniciativa que es coneixia, ara no sabria dir-te ben bé com, no? però ja era coneguda, però que vam decidir d'adherir-nos-hi en el moment que vam pensar que era oportú fer-ho. En el moment que vam veure que podíem exhibir, que podíem explicar a la societat realment el que estàvem fent. Per tant, aquest és el motiu que us va impulsar a adherir-vos. Sí, el motiu és aquest, una mica perquè pensem que el que es pugui fer des d'una institució com la Universitat de Barcelona pot ser útil per la resta dels agents. I què us aportaria estar adherits al programa d'acords voluntaris? Jo crec que hem de tenir clar que la universitat, malgrat que la seva principal funció és la docència i la recerca, ni una cosa ni l'altra tenen sentit si no estan al servei de la resolució dels conflictes que té plantejada la nostra societat, el nostre món. I per tant, una mica l'estar en el programa ens dona l'oportunitat de visibilitzar-ho, això, de visibilitzar el nostre compromís amb estar presents a la societat. I per tant, ens vam adonar que ja estàvem fent moltes actuacions, des de diferents unitats, des de la mateixa docència, la mateixa recerca que fem, i que per tant ens ha donat l'oportunitat d'inventariar-ho, que això és important per la visibilització, és important perquè ens permet explicar a la societat que les universitats són uns agents molt responsables, que han de ser-ho i que han de servir d'exemple i que han de ser el motor del canvi. Per tant, els primers que ens hem de posar a fer les coses bé són precisament agents com les universitats. I no només ens ha servit per visibilitzar aquest llistat de les actuacions, sinó curiosament també, tal com deia abans, la casa és molt gran i moltes vegades costa d'identificar totes les persones que estem fent coses sobre una mateixa finalitat. I en aquest cas ens ha servit per buscar sinergies, per fer xarxa fins i tot a dintre de la casa. Un exemple, per exemple, a la Facultat de Biologia, en el grau de Ciències Ambientals, s'està treballant amb els alumnes d'aquest grau, estan participant en l'inventari. Per tant, des de l'aprenentatge-servei, per tant, des de com volem formar els nostres estudiants, ens està servint aquest inventari. Quins aspectes milloraríeu del programa? Doncs la veritat és que no sabríem identificar què és el que no ha funcionat, perquè ens ha estat molt fàcil tant la fase prèvia de la signatura, per tant, de com ens vam posar d'acord i què és el que realment ens comprometíem, com està desenvolupant-se. Jo no sabria dir què és el que seria millorable. I quin tipus de mesures heu implementat, ara mateix que heu plantejat, o que ja heu vist, com has dit tu, que ja heu vist que estàveu implantant mesures i no ho teníeu del tot controlat? Sí, de fet és això, no? Fa un parell de 3 d'anys que estem veient que les actuacions que s'estan fent estan donant resultats. Estem assistint a una reducció dels gasos que estem emetent, d'estalvis energètics, d'estalvis d'aigua, etc.
Potser les mesures que serien més destacables és que actualment la contractació del 100% de l'electricitat que tenim és amb energies renovables i això ho hem pogut fer de forma conjunta amb la resta de les universitats públiques i de forma consorciada, cosa que també jo crec que és molt lloable, que ens ajudem, que creem aquestes xarxes per poder entre tots fer més força i per tant d'autoconvèncer-nos entre tots de que val la pena. Altres qüestions que ens estan ajudant a fer aquests estalvis és, per exemple, que hem canviat el nostre parc mòbil de vehicles. Per exemple, tenim un bus en el campus Mundet, que ja sabem que per moure'ns pel campus Mundet ens hem de moure a través d'un vehicle, doncs en aquest cas funciona de forma propulsada amb gas. Per tant, això també és una mesura important. I d'altres que hem fet canvis tant en la il·luminació com en els sistemes de climatització cap a sistemes més eficients i campanyes de sensibilització. Alguna campanya que veiem que està donant també molt bons resultats. Aquesta seria potser el més destacable. En realitat estem veient que amb aquest conjunt de mesures s'ha pogut reduir unes 15.700 tones de CO2 a l'any. Per tant, jo crec que ja comença a ser unes xifres importants dels quals ens n'hem de sentir molt orgullosos. Molt bé, moltes gràcies, Maite.